Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura. L'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! Avui seguirem el curs de Rius de Llegenda i veurem com es transformen el ferro, la fusta i el cuir. Acompanyeu-me en una aventura plena de contrastos. Comencem la nostra aventura a mig camí entre els Pirineus i el mar, a una ciutat plena de contrastos on conviuen tradició i modernitat, Vic. La primera parada la farem al Museu de l'Art de la Pell, on aquesta serveix per fer art i productes de tota mena. No us imagineu tot el que es pot fer amb pell! Però sortim al carrer, que ens esperen. Som a Vic, i potser no ho sabíeu, però aquí els ibers eusetans ja adobaven la pell. Doncs 25 segles després, la Sandra els ha agafat el relleu. La Sandra té el seu taller al carrer Riera, un lloc màgic. En tot just 200 metres de carrer es demostra el poder transformador de l'artesania. S'hi han instal·lat tallers i botigues artesanes de diverses disciplines, que han acabat formant una gran família que comparteix objectius i projectes. Treballo amb arquitectes, treballo amb dissenyadors de moda, dissenyadors de producte, interioristes, dissenyadors gràfics, i després amb altres oficis, com forja ceràmica, que de fet aquí al carrer de la Riera de Vic som 16 tallers i entre tots anem fent col·laboracions. Per mi vol dir experimentació total. O sigui, a més de treballar les tècniques més antigues, perquè les vaig heredar de la meva àvia, que ja treballava la pell, intento fer tècniques més modernes, inventades, m'equivoco molt, tiro endavant, vaig fent. Una de les parts més importants de la meva feina realment és la restauració. Soc la restauradora del Palau Güell des del 2014 i per mi és un honor poder restaurar el palau. Restauro tot el mobiliari de pell, dissenys de Gaudí. Ser mestre artesana per mi és un reconeixement molt important a tota una vida dedicada a la pell. Jo sempre dic que vinc de tradició familiar, però sempre dic que per les meves venes no corre sang, corren tanins. Seguim la nostra ruta, que ens queda molt per veure. De moment ens enlairem per agafar una mica d'aire. Seguim a Osona, a la Vall del Ges, al Santuari de Bellmunt, un fabulós mirador amb unes vistes espectaculars. Per la zona també hi ha diversos salts d'aigua, que són un autèntic paradís a l'estiu. Però no ens hi podem aturar gaire estona, que ens esperen. Seguim el riu Ges fins a Sant Pere de Torelló. En aquest petit poble hi trobarem una ruta amb escultures i edificis singulars que ens expliquen l'ofici de la torneria. És un recorregut molt fàcil de seguir i ens apropa a l'art de modelar la fusta per fer-ne tota mena d'objectes. Si us queden ganes de saber-ne més, també podeu visitar el Museu de la Torneria de Torelló. Precisament a Torelló ens espera un artesà torner molt especial, el Jordi Pladevall, que està portant l'art de modelar la fusta fins a tot un altre nivell. Vaig començar fent peces molt simples. Recordo que el meu avi també em va ensenyar bastant com funcionaven els tons, les màquines, les eines i tot, com poder-les afilar. I a partir d'aquí és una trajectòria d'experimentar molt. Una de les coses que estic treballant i experimentant molt és amb formes molt orgàniques de la fusta, deixant que ella mateixa s'assequi i es deformi per ella mateixa. D'aquí en podem treure gerros, en podem treure una barreja entre una peça escultòrica i una peça més funcional. El veure que he tornat a engegar una altra vegada el negoci familiar des de fa uns anys, que està donant els seus fruits i que ho podem disfrutar-ho encara ara a nivell familiar, amb totes les generacions, amb les tres generacions que som,
bueno, per mi això és una passada, em fa supercontent i superfeliç de poder tenir encara el meu pare, el meu avi, i poder-ho compartir amb ells cada dia. Seguim amb la nostra ruta artesana. No us ho havia dit, que ben a prop hi havia tresors amagats? Els propers els trobem a Alpens. Acompanyeu-me fins a Cala Glòria, una botiga de queviures on podrem comprar delicatessens de la zona, com el codonyat de Can Benet, que han sisat a Nando Jovany. Amb l'estómac ple, seguim la ruta. Alpens és un poble amb molta personalitat. Té dracs, té serps, dansaires i fins i tot el Manelic. Tots de ferro forjat, això sí. Alpens és la capital catalana de la forja. Esquitxades pels seus carrers, hi podeu observar més de 200 peces fetes amb ferro forjat. Peces al·lucinants. Moltes d'elles han sortit de la Fira de la Forja que s'hi celebra cada 2 anys. Us ho ensenyo al meu Insta. La trobada de forjadors és una experiència única que connecta una tradició mil·lenària amb la creativitat de tots aquests artistes del ferro. Si voleu gaudir de la passió pel foc i el ferro, no us la perdeu. Us vull presentar l'Enric, un crac de la forja que ha portat la seva obra fins a la Sagrada Família d'Antoni Gaudí. Poder treballar amb el que t'agrada, amb el que t'apassiona i a més guanyar-t'hi la vida és fantàstic. Poder-ho fer en un poble com Alpens, on tenim un patrimoni tan important de forja, i poder seguir la tradició dels ferrers anteriors és un autèntic plaer, també. És com moments màgics, no? És, al final transformes aquell material i és això d'una cosa freda i pesada, en fas algo que és lleuger, és com un dibuix a l'aire. I jo a vegades dic que jo faig capricis, perquè tot el que faig no és necessari per viure, però sí per envellir aquest món, no? Aleshores em sento molt, molt afortunat, tinc la sort de treballar seguint les obres de Gaudí. Jo fa des del 2012 que treballo a la Sagrada Família, des del 2016 coordino tots els treballs de forja i estic molt, molt content de poder tenir la sort de seguir l'obra de Gaudí. Hem començat el recorregut sota la força de l'aigua i acabem en un dels llocs més secs del país, la muntanya de Salt de Cardona. Bèstia, eh? És només una mica més enllà d'Alpens, però sembla que haguem aterrat a la Lluna. Ara, a banda de contemplar-la, també us la podeu menjar. Des de no fa gaire, la Sal de Cardona es comercialitza pel consum. Tornem al meu Insta, que us ensenyaré el meu últim descobriment, el Museu de la Sal del Poble. Hi trobareu peces artesanes fetes amb sal pels mestres artesans de la localitat. I, evidentment, si passeu per Cardona, feu una parada al seu meravellós castell convertit en parador. Si heu seguit tots els meus consells, a aquestes alçades us mereixeu un bon descans. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana de Catalunya.